Bona tarda a tothom. Doncs com tots ja sabeu, avui tenim la xerrada de l'Arneu Sabé Pedrós, doncs que vindrà a explicar-nos la seva recerca, que és la que ha aconseguit el premi de la secció, i per tant doncs, que és un punt extraordinàriament interessant. Ell va fer la tesi aquí a Barcelona, va estar uns anys de postdoc a Israel, al centre de referència que hi ha a Israel, no n'hi ha cap altre, i després va tornar a un altre centre de referència en el CRG aquí. Porta uns anys ja allà, i sobretot a mi m'agradaria només donar-vos el punt de referència de la seva recerca i per què penso jo que és un punt important. En un any que ell no pot recordar, però jo sí, i molts dels que esteu aquí també, era l'any 75, si no recordo malament, que va sortir un article que ha estat citat centenars de milers de vegades, que de King and Wilson, 75, em penso que era, no? I aquest article ha tingut molta repercussió perquè va ser el primer que va dir: ostres, els humans i els ximpanzés en general, i feia referència a altres primats, tenim una diferència molt menor genètica de la que ens havíem pensat. Llavors, la pregunta que ens podem fer ara és, però quasi han passat 50 anys d'això, i la pregunta és: què hem après? Ho hem entès ara, això que van trobar fa 50 anys? I la resposta és que no. I fixeu-vos, la idea és molt senzilla. Diu en l'article aquest de la Mary Clark King, que encara està activa, o Wilson ens va deixar fa molts anys, doncs deien que, esclar, la diferència que tenim amb els ximpanzés, tots veiem que és molt gran, i ells genèticament deien ha de ser molt petita, i per tant hi ha d'haver una manera d'explicar aquesta dicotomia, aquesta contradicció. I llavors varen dir: això és un problema de regulació. Ja està. I així ens vam quedar, i així ens hem quedat quasi bé 50 anys. Perquè us puc assegurar que el coneixement que tenim dels canvis que hi ha hagut en evolució, en la regulació, no és que siguin petits, és que són pràcticament inexistents, no? La Montse i jo som de la generació que ens diran d'aquí uns anys dels gens, no? Dels genomes, perquè en realitat, doncs, segurament el King and Wilson tenien raó de que el gran problema, el gran dubte, el gran interès que hem de tenir és en la part de regulació. I aquí, doncs, el treball de l'Arnau s'enfoca directament en aquest punt. I llavors, a mi el que he trobat fascinant dels seus treballs, l'últim era un Nature Revolution and Ecology, ho dic bé? Sí, d'aquests grossos, sí, sí. Doncs, en aquests treballs que ha fet, ha agafat dos conceptes, fixeu-vos, que és el concepte de regulació del genoma i el concepte de diferenciació cel·lular en els tipus cel·lulars que hi ha, i fer un estudi a tots dos cantons per entendre, perquè és que jo no hi havia pensat mai, que per entendre que els diferents tipus cel·lulars existeixen perquè hi ha diferents models de regulació, ja ho sabem fa molts anys. Però que evolutivament les dues coses havien d'anar concertades és una cosa molt nova, perquè les tecnologies per poder estudiar això són joveníssimes. I ell, doncs, està al front line d'aquestes tecnologies, que es necessita primer entendre bé com està configurada la cromatina, cosa que és complicada de nassos. Jo sempre dic que amb tota la regulació del DNA el que ha fet més mal ha sigut que fos tan fàcil estudiar les metilacions, que ha fet mal, perquè tothom ha dit: no, tota la regulació del genoma són metilacions, i no és veritat, com tu saps molt bé, no és veritat, i això encara hi ha molta gent que estudiant metilacions diu que està estudiant la regulació del genoma. I per un costat deia, doncs, aquesta estructura de la cromatina, que és un dels punts essencials, i l'altre és poder fer
la biologia de single cell biology, no? Que estem ara en els moments doncs, de single cell genòmics, els de proteòmics estan apretant molt fort i estem en un punt que tot això ha sigut possible. Per tant, jo que voldria donar el punt de bonic és aquest de com entendre aquesta regulació, com entendre la diferenciació dels tipus cel·lulars, és un problema conjunt i és un problema evolutiu per entendre les grans transicions evolutives en la història de la vida. Gràcies, Arnau, i felicitats per la teva carrera. Gràcies, Jaume, per la introducció. Bé, gràcies per convidar-me i pel premi. Una mica com he estructurat la xerrada és per donar-vos una perspectiva de quines són les preguntes, els problemes als que pensem al laboratori, no? Quines metodologies utilitzem, perquè, com ha dit el Jaume, hi ha un component d'innovació tecnològica que ha permès no, aproximar aquestes preguntes de forma diferent, almenys, tot i que les preguntes són molt antigues, moltes d'elles. I després, a partir de treballs publicats o de treballs en marxa, donar-vos exemples concrets, no, d'aquestes preguntes. Bé, el que ens interessa al laboratori som biòlegs evolutius. A nosaltres ens interessa entendre l'evolució de la diversitat animal, però també treballem molt en eucariotes. I una unitat d'estudi, un fenotip que estudiem, del qual fem biologia comparada, és el tipus cel·lular, sí? Que podem veure de forma una mica reduccionista com una unitat funcional dels animals. I el que m'agrada molt, jo vinc de la meva tesi d'estudiar l'origen de la multicel·ularitat treballant amb protistes, sí? I treballem molt amb protistes al laboratori. I per mi hi ha un contínuum que no sabem explicar encara de com es produeix aquesta transició, però jo sempre dic, pensem, i quan treballem amb protistes, el que hi ha és diferenciació cel·lular temporal. I d'aquesta diferenciació cel·lular temporal, que té uns mecanismes de regulació concrets, passem a una diferenciació cel·lular espaial i, sobretot, la gran diferència és el manteniment d'una memòria cel·lular. És a dir, en un animal una neurona es diferencia i pot estar diferenciada durant dècades, no? Mentre que els organismes unicel·lulars, aquests tipus cel·lulars temporals, canvien molt ràpidament, tenen una capacitat molt ràpida de canvi, no? Llavors, com estudiem els tipus cel·lulars? El tipus cel·lular vindria a ser la nostra unitat d'estudi, i els podem caracteritzar, comparar. Una mica aquesta és la primera pregunta molt genèrica que ens fem al laboratori, no? Com s'originen i com es diversifiquen els tipus cel·lulars? Casos específics, interessa molt l'origen de les neurones, la diversificació de les neurones, etc. Però també quins són els principis generals d'aquesta diversificació cel·lular? I aquesta pregunta està íntimament relacionada amb la pregunta de quins canvis en la regulació genòmica suposen les bases d'aquesta innovació, d'acord? I per tant, una mica veiem aquesta interfase entre totes les cèl·lules d'un organisme multicel·lular que tenen una informació genètica quasi idèntica, sí? Si no tenim en compte mutacions somàtiques, i la interpretació diferencial, l'accés diferencial a aquesta informació genètica mitjançant mecanismes de regulació genòmica, que són mobilitzats per vies del desenvolupament, etc., donen lloc a aquests fenotips cel·lulars. I per últim, potser un estudi més qualitatiu. Ens interessa també el laboratori, us donaré un exemple al final, si tinc temps. Ens preguntem, aquests mecanismes de regulació de la cromatina, de regulació gènica, quan estan originats, sí? La cromatina és una invenció eucariota. La regulació de la cromatina és una invenció eucariota. Tots els eucariotes que es coneixen tenen cromatina basada en histones, excepte els dinoflagel·lats, casos molt rars. Però hi ha altres aspectes d'aquesta cromatina, com s'interpreten modificacions químiques de la cromatina, l'arquitectura física de la cromatina, que és el que us parlaré avui al final. Hi ha innovacions que permeten, no, que permeten aquesta estabilització de la identitat cel·lular, aquesta memòria, no? Per exemple, llavors ens agrada pensar que mecanismes com l'heterocromatina o l'associació de part del genoma a la làmina nuclear, el que fa és la capacitat de definir llinatges cel·lulars. Si tu aquesta informació genètica la poses a banda, aquesta cèl·lula ja no podrà accedir a aquesta informació, excepte no? Si fas una reprogramació cel·lular, etc. És una forma de definir ontogènies cel·lulars, d'acord? Bé,
Com volem aproximar, com intentem aproximar aquestes preguntes és mitjançant principis de biologia comparada, d'acord? I sempre faig l'analogia amb els genomes, perquè treballem molt amb genomes, seqüenciem genomes, fem genòmica comparada. Avui en dia tenim una gran quantitat de genomes, des de fa 10-15 anys, però avui en dia tenim més i de més organismes i de més qualitat, sí? Amb assemblies que se'n diuen de chromosome scale, i això ha permès desenvolupar la genòmica comparada. Sí? Hem après com evolucionen els genomes, quins són els principis de l'organització del genoma, etc. Per contra, per relativament poques espècies sabem com funcionen aquests genomes, quins mecanismes interpreten aquests genomes i quina diversitat celular està codificada en aquests genomes, inclús quina és la lògica reguladora d'aquest encoding. No? I, per tant, una primera limitació o un primer esforç que hem de fer és produir data, produir dades. Produir dades que siguin sistemàtiques, que tinguin pocs biaixos, per poder després fer biologia comparada. Però una altra limitació important i més interessant, que és conceptual. És a dir, agafant des del punt de vista, no, dels principis de la sistemàtica, el que necessitem fer quan estudiem la regulació gènica, l'arquitectura del genoma, etc., és definir caràcters, estats d'aquests caràcters, i a poder ser modelitzar com evolucionen aquests caràcters. Sí? I això és una mica més complicat. En el cas, per exemple, dels tipus cel·lulars, ara veureu que una forma en què els definim, els aproximem, és a través del seu transcriptoma. Per tant, un pot dir, bueno, el transcriptoma, agafo el gen com a caràcter i els nivells d'expressió del gen com els estats quantitatius d'aquest caràcter. O inclús podem binaritzar l'expressió, etc etc. Però hi ha altres caràcters d'aquests processos que són més difícils, no? Per tant, començaré donant-vos alguns exemples de l'estudi comparat de tipus cel·lulars i com ho fem al laboratori. La idea de fer servir patrons d'expressió gènica per estudis comparats evolutius no és pas nova. De fet, jo diria que el centre dels estudis d'Evo-Devo hi ha metodologies com la hibridació in situ que permeten mapar l'expressió gènica en teixits, en cèl·lules, no? Avui en dia inclús amb molt alta resolució, en fluorescència, però aquí hi ha dues limitacions molt òbvies. Primera és que necessitem definir quins gens mirem, i segona, que inclús amb les tècniques més avançades de HCR, etc., es poden mirar 4, 5, 6 gens a la vegada. Per altra banda, tenim estudis que s'han fet molt envertebrats a principis dels 2010, de transcriptòmica d'òrgans o teixits. Dissecciones un teixit i mesures el transcriptoma. Quin és el problema? Per exemple, quan treballem amb invertebrats, que no és gens obvi on talles, on posem, no? On està el sistema nerviós central, on està el múscul, on està el sistema digestiu. I la segona raó òbvia és que hi ha una limitació intrínseca de resolució. Un cervell, òbviament, té dotzenes de tipus cel·lulars, un pàncreas té diversos tipus cel·lulars, etc etc. Llavors, la solució màgica a tot això és la genòmica de cèl·lula única, sí? És a dir, anem a mesurar, sempre es fa aquesta analogia, no?, dels anàlisis en bulk de transcriptòmica, vindrien a ser com un batut o un smoothie, i amb la genòmica de single cell, bàsicament, podem individualitzar aquests components, sí? Inclús avui en dia, l'avant següent és agafar aquesta macedònia, no?, i mantenir la distribució espacial, és la transcriptòmica espacial, per exemple, no? On no només no agafem un teixit o un organisme i el dissociem, sinó que mesurem el transcriptoma amb les cèl·lules en el seu context. Sí? Això són unes tecnologies que estan avançant molt ràpidament i són molt interessants. Des d'un punt de vista evolutiu, filogenètic, comparat, aquestes tecnologies van començar a emergir amb força el 2015 i és interessant de veure, em sembla que aquestes dades són del principis del 2022, de fet, què s'ha estudiat? On s'han aplicat aquestes tecnologies? Avui en dia sembla, no?, que el single cell transcriptòmics ja està, no?, ja ha passat. Però si anem mirant, l'únic que està incrementant és l'asimetria en aquests estudis. Hi ha molts datasets i moltes cèl·lules individuals analitzades en humans, en ratolí, en el context d'iniciatives com el Human Cell Atlas, no?, que està intentant mapar tota la diversitat cel·lular en humans. Però des d'un punt de vista filogenètic, que és una visió una mica més amb una taxonomia, això és una visió, diria que
políticament correcte dels fílums animals i les seves relacions filogenètiques, com les entenem avui en dia, i el que mostrem aquí és on hi ha genomes. Sí? S'estan fent genomes, la majoria d'aquests llinatges potser hi ha un genoma disponible, i aquí veiem on hi ha... on s'han generat datasets, les tres columnes només representen desenvolupament, estats larvaris, on n'hi ha, i adults, no? I veiem que hi ha molts forats en aquesta matriu, sí? Aquest arbre també em serveix per introduir-vos els organismes amb els quals jo he estat treballant més directament aquests últims anys, que són els animals basals. I, per tant, us donaré exemples bàsicament d'aquest estudi. Treballem amb altres organismes al laboratori, amb altres invertebrats, amb anèl·lids, amb amfiocs, però amb els que més seguim treballant actualment són aquests animals basals. Animals basals, en realitat, no és un grup monofilètic, és bàsicament tot el que no són animals bilaterals, d'acord? Tenim les esponges, per exemple, o els nidaris, que tots n'heu sentit, no? Per suposat. Que de fet són molt diversos, hi ha una gran diversitat d'espècies i de formes de vida, i etc., no? I adaptacions. I després, dos grups d'organismes, els quals estem treballant molt ara mateix, una mica més exòtics i més rars, que són els placozous. Probablement els organismes, els animals de vida lliure més simples que es coneixen. Són bàsicament dos epitelis. I pocs, almenys s'havien descrit pocs tipus cel·lulars. Estem veient que la imatge potser és una mica més complexa. I després els ctenòfors. Ctenòfors, potser n'heu sentit a parlar per dos motius. Ctenòfors se solien considerar el grup germà dels nidaris, es deien els grups Celenterata. Sí? Això fa molt de temps que sabem que no és així, tot i que tinguin un aspecte així com de medusa, són molt, molt diferents als nidaris. Hi ha molt d'interès per dos motius. El primer és que estan al centre, potser, el debat més candent en la filogenòmica animal, que és si són els animals més basals o són les esponges, sí, la posició filogenètica. I segon, és que tenen un sistema nerviós molt estrany. Sí? Tenen un sistema nerviós amb unes neurones, nosaltres hem fet single cell, etc., que tenen uns perfils moleculars, una funcionalitat molt diferent de tot el que sabem en nidaris i bilaterals, i per tant, la pregunta que està a l'aire és si aquests organismes han inventat un sistema nerviós independentment o bé és un sistema nerviós altament transformat i què podem aprendre, no, de com era el sistema nerviós a l'ancestre comú d'aquests organismes. Com us deia, raons per estudiar aquests organismes, raons òbvies, la seva posició filogenètica, sí, si volem entendre processos com l'origen dels animals o volem entendre característiques que són compartides per tots els animals, no? Quins són els principis de la regulació genòmica per fer un organisme multicel·lular amb diferència cel·lular. Però una altra raó que crec que és molt interessant, que és que podem, o els estem desenvolupant com a organismes per a fer biologia comparada als tipus cel·lulars, és a dir, donada la seva complexitat limitada, la seva biogeografia, el fet que molts d'ells tenen una distribució, una estructura poblacional que coneixem, o sigui, la capacitat de caracteritzar sistemàticament amb aquests caràcters, el meu argument és que els fa uns sistemes model molt interessants per estudiar l'evolució dels tipus cel·lulars, sí? Comparat amb, no cal ni imaginar, no? Un vertebrat on necessites un consorci internacional i dues dècades per fer un atlas, no? I, de fet, aquest és un tipus d'estudi que avui no en parlaré, però que estem començant a explorar, no? la variació poblacional en alguns d'aquests organismes. Vale. Aquest és un atlas, és el primer atlas que vam publicar durant el meu postdoc. Segueixen Nematostela, és el nostre organisme model principal. No ho he dit, però bàsicament podem cultivar uns quants d'aquests organismes al laboratori. En el cas de Nematostela, inclús podem fer transgènesis. Per exemple, fer reporter assays per validar algunes poblacions que són interessants. Hi ha aquest atlas, que d'alguna forma va ser un híbrid entre, no, entre descoberta biològica i també desenvolupar moltes metodologies analítiques, etc. Per exemple, vam descobrir que aquests organismes que tenen una xarxa neural, no tenen centralització neural, és una xarxa peptidèrgica, en realitat hi ha una gran diversitat de tipus, calculem uns 30-32 des d'un punt de vista transcripcional, i alguns d'aquests s'han estat validant des d'aquests últims anys. No?
I també sempre hi ha aquesta dualitat, no? El fet d'entendre, com discutiré després, com els gens s'expressen, no? Com els gens funcionen en grups de coexpressió, quina és la pleiotropia dels gens en el seu reús i tal, és un primer insight que ens permet aproximar com és la regulació gènica i per tant, aquí, de forma rudimentària, però vam començar a explorar aquesta idea de com es regula l'especificitat d'expressió celular en organismes, en aquest cas, no bilaterals. Bé, al llarg dels anys hem estat publicant atlases, no? El que en diem atlases, no he descrit, però bàsicament la forma en què mostrem aquest tipus d'atlases és projectem, això simplement és una projecció tridimensional, dos dimensions, de les cèl·lules individuals, d'acord? En base al seu transcriptoma, és a dir, quins gens expressen i com els expressen. I el que a mi personalment m'agrada més mirar és, perquè és com és les dades en brut pràcticament, no? És l'estructura de tipus cel·lulars, on bàsicament aquí el que es mostra és cèl·lules individuals en les columnes, en grups, no? Les clusteritzem en anàlisi de clustering, i això són gens, l'expressió de gens a través d'aquests tipus cel·lulars. No? I crec que en aquests mapes es fa aparent la intrínseca estructura jeràrquica d'aquests programes de diferenciació cel·lular. No? Tenim, per exemple, gens que estan expressats a totes les neurones, no? Que són panneuronals, gens que són específics de diferents tipus neuronals, etc etc. Però, clar, fins ara només hem analitzat aquests organismes, que són pocs, dels quals primer hi havia un genoma, que en el seu moment no eren gaires, i segona, que podíem cultivar o mantenir vius al laboratori. Però això és molt limitat. Si realment volem fer biologia comparada als tipus cel·lulars, entendre la diversitat i evolució celular, hem de ser capaços de mostrejar, d'aplicar aquestes tecnologies en un context no de laboratori. I això és una mica més complicat, d'acord? Al laboratori estem treballant molt activament en això, aquesta, de fet, és una esponja d'aquest estiu, de Blanes, on intentem desenvolupar mètodes que ens permetin fer això, no? Preservar els organismes on-site per a després aplicar aquestes tecnologies i també molts cops hem d'adaptar com fem aquestes tecnologies. I us vull mostrar només un exemple, de fet, publicat, d'aquest tipus d'esforç, no? És una col·laboració amb la Tali Mas de Haifa i la Xaní, les persones que van liderar l'estudi són la Xaní, que ara és postdoc al laboratori, i l'Anna Maria, la primera PhD del lab. I el que vam estudiar aquí, en aquest cas, és un nidari, una espècie més de nidari a la nostra matriu, però un nidari, bueno, molt, molt emblemàtic, que són els coralls rocosos. En concret, l'espècie que vam estudiar és Stilophora pistillata. Aquí veieu una imatge dels petits pòlips, no? Són com anèmones, són bàsicament, es reprodueixen clonalment, sí? Són molt petits, tenen uns pocs mil·límetres, tot i que la colònia és macroscòpica. Stilophora té una distribució molt àmplia, és un corall molt distribuït a l'Indo-Pacífic, i el lloc on els anàvem a buscar són els rifs, no? Els esculls coralins del nord del Mar Roig, a Eilat, que són tan fantàsticament conservats, espectaculars, tot i que són aigües molt càlides, de fet. Aquest és el cicle vital de Stilophora, en general, de qualsevol corall, estony cor, del corall rocós, i vam estudiar tres estadis en concret, sí? la colònia adulta, la larva, que es dispersa, i el pòlip solitari, la larva, després de fer metamorfosi, sí? És una primera anèmona, comença a produir l'esquelet de carbonat càlcic, d'acord? Això és un exemple de les trampes que jo no em ficava sota l'aigua a fer escuba, però bàsicament les trampes que s'utilitzaven, que hem utilitzat per a capturar les larves damunt de les colònies, sí? Aquest és el fons marí a Eilat. Bé, amb això vam produir, ja heu vist diversos exemples abans, atlases per cadascun d'aquests estadis, d'acord? Anotat els tipus cel·lulars utilitzant també in situ per a validar alguns marcadors, etc etc. I una forma d'organitzar, en aquest cas, aquests tipus cel·lulars a través dels estadis és representar aquesta espècie de tri, no? Aquest arbre aquí simplement ens representa les similituds entre els diferents tipus cel·lulars que definim transcripcionalment a través dels diferents estadis. Llavors, això ens permet, òbviament, buscar quins gens, quins factors de transcripció estan compartits per aquests tipus cel·lulars. I us volia donar més detall de dos exemples de la biologia dels coralls i com, a través de construir aquests atlases, podem descobrir aspectes nous d'aquesta biologia. El primer
tret molt característic dels coralls és la formació de l'esquelet de carbonat càlcic. És el substrat físic dels esculls coralins, és l'activitat biològica d'aquests coralls en precipitar aquest carbonat càlcic. I això és només és un tall, no, del teixit del corall, i a la base hi ha una epidermis modificada que es diu calicodermis, i que efectivament vam poder identificar aquests tipus cel·lulars anomenats calicoblast, a l'adult i al pòlip. La cosa que podem fer senzilla és dir quina és la seva abundància relativa i on estan. A la larva, com una mica era d'esperar, no hi ha calicoblast. El pòlip solitari, petit, després de la metamorfosi, representa una gran proporció de les cèl·lules de l'organisme, i a l'adult n'hi ha, però n'hi ha una mica menys, d'acord? I per tant, el que podem fer ara és comparar el transcriptoma d'aquests calicoblasts, com canvia amb el cicle vital de l'organisme. I per simplificar la història, això simplement és una comparativa dels nivells d'expressió gènica, de l'expressió dels diferents gens en els calicoblasts, en adult a la part de sota i en el pòlip solitari. La idea és que els calicoblasts en el pòlip solitari bàsicament expressen gens relacionats amb la producció d'esquelet, d'acord? Gens com el metabolisme del carbonat o unes proteïnes que es coneixen específiques de coralls, que es diuen proteïnes àcides, que ajuden a nuclear els cristalls de carbonat càlcic, d'acord? És interessant veure com aquests mateixos calicoblasts, que al final formen la base, no? És la interfície entre el teixit del corall i el substrat de carbonat càlcic, canvien a una identitat que podem dir més epidermal, inclús activen un factor de transcripció, que és un factor de transcripció epidermal en coralls i, de fet, a tots els altres nidaris que hem vist, d'acord? I entren en un estadi més quiescent, si podem dir-ho així, a nivell metabòlic. Un gen o una història que us vull remarcar aquí també és una proteïna, que veieu aquí molt petit, NTOX44, que està molt expressada, molt específicament els calicoblasts del pòlip. Per la nostra sorpresa, quan vam mirar, i aquí no, és la connexió amb la genòmica comparada, és una proteïna que és una toxina bacteriana, d'acord? Que no se sap molt bé exactament el seu mecanisme d'acció, es creu que és una RNAsa, i està només en bacteris, vam buscar en bases de dades, i no molts bacteris, i en coralls. Buscant una mica l'estructura d'aquest gen, una contaminació del genoma, etc., té tots els hallmarks, no? Totes les signatures d'una transferència gènica horitzontal, sí? D'una domesticació d'aquest gen de bactèries, i probablement va passar fa uns quants milions d'anys a l'ancestre comú de tots els coralls. Quan mirem en diverses espècies de coralls, hi ha molts genomes de coralls, veiem que aquesta toxina, aquest gen, ha adquirit un signal peptide d'exportació celular, sí? S'ha intronitzat i, a més, està en que se'n diu en sintènia conservada, és a dir, l'ordre dels gens al seu voltant està molt conservat en coralls. D'acord? Vam intentar sintetitzar-la i tastar-la, la hipòtesi és que actua com un pèptid antimicrobià, d'acord? Que potser el pòlip produeix en grans quantitats per a fer una espècie de clearing, no? de neteja de bactèries al lloc de settlement. Però bé, no va aconseguir produir-la en prou quantitats com per fer els testos, no? Però crec que és una anècdota, però no és la primera vegada que veiem casos bastant clars, perquè són bacteria to animals, de transferència gènica horitzontal. Fins fa uns anys era un tema molt debatut i que es posava molt en dubte, no? Ara, avui en dia, sembla que és més acceptat que, per exemple, entre eucariotes i entre microeucariotes és bastant comú. En animals és una mica menys comú. Per exemple, hem vist casos en esponges, en altres nidaris, i, a més, aquests gens s'expressen, és a dir, tenim una evidència indirecta de funcionalització d'aquests gens, en tant que s'expressen de forma... són regulats i s'expressen en tipus cel·lulars molt concrets. I sovint tenen a veure amb temes, no, de host parasite, no? de temes d'antimicrobians, etcètera. Un cas prou interessant. Bé, l'altre aspecte de la biologia dels coralls que tots heu sentit a parlar, no? És com, no? Els coralls al final representen el substrat biològic en mars, en ecosistemes molt pobres, molt oligotròfics, d'acord? Això és gràcies, de fet, a un productor primari que viu en simbiosi dins el corall
són unes algues molt especials, són els dinoflagel·lats. De fet, aquí veieu una imatge d'un dissociat d'estilòfora, i el que veieu aquí és, amb autofluorescència vermella, és el simbiodinium, és el simbion, i en blau és el citoplasma del corall, que està totalment apretat al voltant d'aquest simbiodinium. El simbiodinium, el simbion, està dins un lisosoma modificat, d'acord, que es diu simbiosoma. I a més, és un procés que té molt d'interès, perquè perquè el blanquejament dels coralls, el coral bleaching, és essencialment una dissolució d'aquest consorci simbiòtic. Quan els coralls estan estressats, pels motius que sigui, per exemple, quan els dissociem, de fet, de seguida alliberen el simbiont. És probablement una relació una mica traumàtica pels dos partners, no? I els alliberen. Si els coralls passen prou de temps sense el simbiont que els proveeix de metabòlits, acaben morint. Els coralls tenen molta capacitat de fer de tornar-los a incorporar, però si moren, evidentment, no. I quin és el que vam poder fer en aquest estudi és analitzar el transcriptoma a nivell de cèl·lula única del corall i del dinoflagel·lat a la vegada, d'acord? Això és molt interessant perquè, per començar, ens permet mapejar en els tipus cel·lulars dels coralls qui té simbionts a dins i amb quina freqüència. I no només això, sinó que podem analitzar, no?, el molecular crosstalk, no?, és a dir, quin metabolisme expressen aquestes cèl·lules del corall i quin metabolisme expressa el dinoflagel·lat, d'acord? I no us donaré més detalls, però és un approach interessant. I us volia donar aquí un exemple no relacionat. I és que, a través d'aquest estudi, de fet, ens hem adonat que tenim una informació molt valuosa quan construïm aquests atles, és que no estàvem utilitzant fins ara. Que si quan jo aïllo una cèl·lula i mesuro el seu transcriptoma, el que fem després és directament anem a mirar aquest transcriptoma, el que el diem mapegem al genoma. Però molts cops tenim una sèrie de reads, no?, de lectures de transcripts que no mapegen al genoma i que en realitat el que representen són simbionts, paràsits, virus gegants que estan dins aquests organismes. I aquest és un exemple d'un atles amb el que estem treballant ara, d'un cuc marí, que es diu Xenoturbela, on hem trobat una associació molt celta, molt específica de teixit intracel·lular d'una gamma proteobactèria, d'una clamídia, a l'epidermis i al gat, d'acord? Estem veient coses com dinàmiques d'expressió de virus gegants dins de cèl·lules. És a dir, jo crec que és un site, no?, és com un camí paral·lel que s'haurà d'explotar molt més en un futur, perquè és molt interessant, perquè ens pot... Per exemple, estem pensant en projectes de mirar ecosistemes marins, d'organismes unicel·lulars, i veure les xarxes d'interaccions, no? O sigui, qui hi ha que expressen aquests organismes, no? I quines interaccions tenen entre si. L'atlas del corall, no?, ens va permetre... Tenim ja Nematostela, que us he ensenyat abans, el corall i un parell d'atles més que s'havien publicat abans. Hidra, tots heu sentit a parlar d'Hidra, que és un nidari, és un hidrozou, estudis de regeneració s'utilitza molt, i per tant podem començar a fer biologia comparada, que fem bàsicament a laboratoris, reanalitzar totes aquestes dades, i el que us deia abans, no?, utilitzem els gens, necessitem fer filogènia, derivar gens, quins gens són ortòlegs entre les diferents espècies, i per tant podem construir una matriu d'expressió que ara conté els gens i els tipus cel·lulars de les diferents espècies. I a través d'això podem construir aquest tipus d'arbres, que no diria que això... No és un arbre filogenètic, és un arbre que representa similitud transcripcional en base a expressió de gens ortòlegs, d'acord? És una forma d'estructurar, no? En aquest cas tenim quatre espècies, i el que veiem aquí és que els grans tipus cel·lulars... A través dels nidaris, el node aquest d'aquí de nidari, estem parlant d'uns 500-400 milions d'anys de divergència, estan molt conservats, hi ha una gran conservació, d'acord? Inclús a nivell de factors d'inscripció que estan representats aquí en aquests nodes, que són compartits, d'acord? Perdó, pensava que tenia un altre slide. Bàsicament, aquí veieu que hi ha les neurones i les cèl·lules secretòries, que les tenim ajuntades dins un gran tipus cel·lular. Quan mirem els tipus cel·lulars específics, en aquest cas no veiem aquest tipus de conservació. De fet, inclús entre les dues espècies més properes a la nostra matriu, Nematostela i els coralls, és molt difícil trobar instàncies d'una neurona que diguem, aquesta és la mateixa neurona.
I és interessant perquè, en el fons, tenim coexistint dins un grup d'organismes tipus cel·lulars que evolucionen ràpidament i, per tant, podem estudiar quins mecanismes de regulació genòmica medien aquesta diversificació, i altres que sembla que estan, que són més slow evolving, no? Que són d'evolució lenta, com podrien ser les fibres musculars, per exemple. Per tant, inclús dins un mateix grup d'organismes podem tenir diferents dinàmiques evolutives d'aquestes identitats cel·lulars. I bé, aquest és un exemple més antic de l'Atlas de Nematostela, on aquestes comparatives, que fins ara aquesta us he mostrat dins un fílum, dins de coralls, també les podem fer a crossfílums, entre nidaris i vertebrats, per exemple, entre nidaris i nematodes. Inclús a aquestes grans distàncies filogenètiques trobem similituds. Això és simplement una matriu de correlació, d'acord? On mostro tipus cel·lulars que anem amplis, no? Neurones, múscul, etc., de nematostela, comparat amb el que us deia abans de transcriptomes, d'expressió gènica en òrgans de vertebrats. Hi ha una associació que sempre surt, és entre neurones de nidaris i, en aquest cas, teixits de cervell cerebel en vertebrats. El mateix passa si comparem neurones amb drosòfila o amb nematodes. I, òbviament, quan fem aquest exercici, sempre ens hem de preguntar quins gens expliquen aquesta similitud, no? I en aquest cas són 255 ortòlegs, que quan mirem les funcions a les quals estan associats, són funcions típicament neurals, d'acord? Ion channels, GPCRs, etc. Per tant, bueno, potser no és agosarat pensar que l'ancestre comú de nidaris, en aquest cas, i bilaterals, tenia un tipus cel·lular que molt probablement s'assembla al que avui en dia considerem una neurona. Però aquest exemple, aquesta mateixa anàlisi, em permet problematitzar i justificar el que estem treballant al laboratori. És que quan fem aquest tipus de comparacions, tenim un problema que de fet és un problema clàssic en l'Evo-Devo i la biologia comparada, que és que algunes similituds prou significatives, en aquest cas entre el testicle i les cèl·lules del sistema digestiu, ciliars del sistema digestiu, s'assemblen molt entre si. No perquè probablement tinguin cap ancestre comú ni representi cap tipus d'homologia, simplement perquè expressen l'aparell flagel·lar de cili. Què passa? Que és un que implica molts gens i és una maquinària molt antiga, eucariota. Per tant, i aquí hi ha un altre problema, que és que quan fem aquestes comparatives tractem els gens com a caràcters independents. I sabem que això no és així. Sabem que els gens formen part de mòduls de corregulació i alguns d'aquests mòduls són molt grans, com el flagel, impliquen molts gens, i altres, bueno, són més petits. Alguns d'ells són utilitzats per més d'un tipus cel·lular, per tant, tenim molts efectes, confounding effects, no?, en aquest tipus d'anàlisi. Quina és la solució, diguéssim, clàssica, genèrica, això? És dir, vale, si mirem gens efectors, els gens que fan coses, que estan subjectes probablement a una selecció positiva i, per tant, es coopten a diferents tipus cel·lulars, són el que diguéssim tendents a l'homoplàsia, la solució és mirar la regulació d'aquests tipus teixits, tipus cel·lulars, estructures morfològiques, d'acord? Com un proxy, no? Com un indicador d'homologia millors. El problema és què volem dir quan diem això. Molta gent implica que és factors de transcripció, els factors de transcripció que regulen els gens i aquests... Però no tenim cap garantia que en realitat els factors de transcripció no evolucionin, no canviïn, no reutilitzin a unes taxes similars a les que s'utilitzen els gens efectors, d'acord? Per tant, una mica, aquesta és una de les motivacions del meu grup, i aquest és potser l'esforç central del nostre projecte IRC, que és anar més enllà de la identitat cel·lular basada en el transcriptoma i intentar modelitzar i comparar les xarxes de regulació gènica. I no us mostraré un parell de resultats, és a dir, estem treballant en això. Xarxes de regulació gènica en un sentit reduccionista de factors de transcripció que regulen altres factors de transcripció que regulen agents efectors, d'acord? I com podem reconstruir aquestes xarxes de forma sistemàtica en tots els tipus cel·lulars i en diversos organismes? He dividit aquest exercici en tres parts. La primera és que volem saber quins gens s'expressen conjuntament, no? Es coexpressen. Això és fàcil. Tenim dades de single-cell transcriptòmics en què podem definir quins gens es corregulen
sigui perquè s'expressen conjuntament en un tipus celular, o sigui perquè s'expressen, no?, com l'aparell ciliar, en tots els tipus celulars que són ciliars. És un gen mòdul, d'acord? No només això, sinó que sabem que alguns d'aquests gens són factors de transcripció, d'acord? Per tant, sabem que hi ha una polaritat, sabem que aquests factors de transcripció regularan aquests altres gens. El segon element que necessitem és saber on estan els elements reguladors en el genoma d'aquests gens. Ja pot ser com s'utilitzen, o sigui, en quins tipus cel·lulars aquests elements reguladors són accedits. Hi ha evidència que algú està regulant, algú s'està unint a aquests elements reguladors. Per fer això, que fem servir una altra tècnica de single cell genòmics, que és single cell atac C, que és single cell cromatin accessibility. Aquí el que fem simplement és, tenim el genoma està cromatinitzat, està inaccessible per defecte, i quan una regió reguladora, un promotor, un enhancer s'està utilitzant, està actiu, el que passa és que els nucleosomes són desplaçats o evicted, no? o s'expulsen, i tenim accessibilitat. I el que fa la chromatin accessibility, aquesta tecnologia, és fer servir una transposasa per a tallar aquestes regions accessibles del genoma, i ens dona un perfil que ens diu, aquí hi ha aquest element regulador, està sent accedit. Això és un atlas de single cell attack que hem fet per dematostela, però el que realment volem derivar a partir d'això és aquest tipus de mapes. Això és una posició en el genoma, en aquest cas el locus de gata, que és un factor de transcripció molt pleiotròpic, amb una expressió molt complexa en nematostela. I el que veieu aquí són els diferents tipus cel·lulars, les coordenades en el genoma i l'accessibilitat. Allí on hi ha un pic vol dir que aquell element, estem parlant d'unes poques desenes de parells de bases, està sent accedit. I veu, per exemple, que aquí en un tipus neuronal hi ha un element regulador aquí que és únic, en múscul es fa servir aquest element regulador, etc etc. Sí? Per tant, sabem quins, no?, on estan els elements reguladors d'aquest gen, i en quins tipus cel·lulars estan sent accedits. Què necessitem? Quin és l'últim element clau? Com podem connectar això? És preguntar qui s'està unint aquí. Quins factors de transcripció s'estan unint en aquests elements reguladors? La forma de fer-ho és, sabem que els factors de transcripció tenen unes preferències de seqüència, d'acord? S'uneixen a unes seqüències curtes d'entre 8 i 12 parells de bases, que a més es poden analitzar in vitro, i per tant podem d'alguna forma donar un valor a què tan fort és, no?, què tan intens és aquest lloc d'unió d'aquest factor d'inscripció en aquest element regulador concret. Passaré ràpid en aquesta qüestió. Bé, tenim un problema, que és que no sabem nematostela, per exemple, a què s'uneixen els seus factors d'inscripció. Propietat molt interessant dels factors de transcripció, que és que el seu lloc d'unió està molt conservat al llarg de l'evolució. Tan conservat com que tenim gent com Brachyury, molt, no?, molt conegut, de gastrulació, especificació de mesoderm, que inclús està en organismes unicel·lulars i el seu lloc d'unió és exactament el mateix. I això, durant la meva tesi vam agafar aquest Brachyury, vam fer experiments de rescat en Xenopus i era capaç perfectament de mimetitzar la funció del Brachyury a Xenopus. Estem parlant de mínim 1.000 milions d'anys d'evolució entremig. D'acord? Per la majoria de classes estructurals de factors de transcripció, això és cert. Òbviament no podem generalitzar i assumir que tots els factors de transcripció s'uneixen al que sabem en humans, en nematostela, però sí que podem construir models in silico per a fer aquesta predicció, d'acord? I no només això, per a aquells que no podem predir, al laboratori fem servir una tècnica que es diu Celex, on bàsicament els sintetitzem in vitro i els exposem a seqüències a l'atzar. Són 40 nucleòtids random, i fem un procés de selecció que es diu Celex i després seqüenciem. I aquests són motius d'unió de diferents factors de transcripció, en aquest cas de plaques ous, que hem derivat al laboratori. Òbviament, com més factors de transcripció analitzem, caracteritzem in vitro, millors models podem construir per a fer les prediccions in silico. Sí, i tant. Si tu vas a l'Europa, tu vas a els perfils d'atac, tu agafes això com si del cel, no amb aquí tenia, si del cel. Sí. Tu corregeixes, però si en aquest cinc del cel, estàs parlant el factor pel qual... Si tu en el factor que predius que s'enganxarà en aquest motiu, sí. Si tu corregeixes que s'estigui expressant en aquest cell type. Sí, és l'últim pas, de fet, però és exactament això. Clar, no és el catàleg de 600 factors d'inscripció de hematostela. Si recordeu, hem dit abans que tenim els factors d'inscripció que sabem que està allà. Per tant,
volem que hi hagi una coincidència entre veig que el motiu aquest està sobrerepresentat, no? en aquest en diem un paisatge, no? Un landscape de regulació genètica, i el factor també està expressat. Per tant, aquest és l'últim pas. Un cop sé a què s'uneixen aquests factors de transcripció, puc passar d'aquesta coexpressió a una partició d'aquesta network, on bàsicament què estem intentant fer? El model és explicar l'expressió observada d'un gen en funció de el nivell d'expressió de cadascun dels factors de transcripció i la força, no? L'score del binding site d'aquest factor de transcripció. I, de fet, els models són relativament senzills. Servir regressió, rich regression, no? són relativament senzills. I, òbviament, podem fer això pels diferents tipus cel·lulars. Per no deixar-ho tan en abstracte, us volem mostrar un primer model. És un model fet pels digestive filaments, per aquestes cèl·lules ciliades de la GAT de Nematostela, on, per exemple, aquí tenim el ciliary mòdul, de fet, amb RFX, que és un factor de transcripció que està molt conservat en regular el cili. I bé, estem treballant molt activament en això, però crec que eventualment serà possible. I què volem fer un cop tinguem xarxes de regulació, uns models més o menys acurats d'aquestes xarxes de regulació gènica en diferents tipus cel·lulars, no? Es podem comparar i fer comparativa d'aquestes xarxes de regulació a diferents nivells. On pot pensar en comparar la topologia, què tan conservat estan els targets, no? Els gens regulats per un factor de transcripció en concret. O inclús podem dir, no, els models no són bons, però el que podem fer és analitzar la conservació dels... Diguéssim que amb analitzar la cromatina ja ens estem aproximant molt més al genoma, a les sis regulatory sequences, i mitjançant mètodes de machine learning, inclús de deep learning, podem dir, bueno, és que els elements reguladors d'aquest tipus cel·lular, hi ha una composició de seqüència que s'assimila molt a les seqüències del genoma que s'accedeixen en aquest altre tipus cel·lular, en aquest altre organisme, d'acord? Per tant, aquí hauria de posar-hi unes cometes, però bàsicament podem inclús començar a pensar en formalitzar això en una espècie de filogènia dels tipus cel·lulars on tinguem aquests caràcters, d'acord? I potser més interessant que això, inclús, és dir, vale, per tant, tenim aquestes neurones que són tan diverses, no? És a dir, quin tipus de canvis en cis, en trans, estan associats a aquesta innovació cel·lular, no? O, al contrari, què passa si perdo un tipus cel·lular? Què passen amb aquells gens, amb les regions reguladores, etcètera, etcètera. I per acabar, potser només passaré molt ràpid, però us volia mostrar un exemple d'estudi de mecanismes de regulació genòmica una mica més qualitatius, i un cas molt concret, que a més estem analitzant aquestes dades ara i estem molt contents amb els resultats. És un projecte de la IANA, una postdoc compartida amb el Marc. I la pregunta que ens fèiem en el seu projecte era, bueno, podem trobar això, no? Algun mecanisme de regulació gènica nou, únic als animals, no? Sabem que hi ha alguns que no cal que mirem, com la metilació del DNA, perquè bàsicament molts animals no en tenen i altres tenen una metilació molt avorrida del gimbodi. Un candidat que molta gent havia hipotetitzat o ha hipotetitzat és l'arquitectura del genoma. Sí, és el fet de particionar el genoma físicament o el fet d'utilitzar elements reguladors distals que controlen l'expressió gènica. Mentre que en organismes unicel·lulars bàsicament tenim el promotor. Hi ha poca informació reguladora. Molt ràpidament tenim evidència que aquests organismes, no? en el paradigma aquest ENCODE, diguéssim, on es fan servir modificacions de la cromatina per a mapar elements funcionals, fa anys, aquest és un article del 2014 de l'Ulrich Technau a Viena, on descriuen l'existència d'enhancers, sí, d'elements reguladors distals, a Nematostela, per exemple. Nosaltres hem fet altres anàlisis similars, en placosols, en tenòfors. La pregunta és, aquests elements reguladors distals que estan a 20, 30, 50 kilobases, no estem parlant d'un genoma de vertebrat, però bé, genoma és un tamany molt similar a Drosòfila, de fet. Hi ha algun tipus de mecanisme de contacte físic, el que se'n diu looping, entre aquests elements reguladors, o hi ha alguns mecanismes d'insulació, d'insulation, és a dir, aquests genomes, hi ha la capacitat de definir que aquests elements reguladors no puguin veure els gens en aquesta altra regió del genoma perquè hi ha un element barrera, no? que els aïlla. I bé, la forma de fer-ho
és, com dèiem abans, no? Definint aspectes de la, de l'arquitectura del, del genoma. Els mètodes que fem servir són mètodes que s'anomenen de 3C, de Chromosome Conformation Capture, no? Que captura de la conformació del genoma. I us ensenyaré, veureu unes quantes matrius, i per això us vull explicar molt, molt ràpidament com funcionen. Bàsicament, els mètodes de 3C, com el HiSeq, el que fan és... tenim la cromatina en el seu estat natiu i la cross, fem un crosslinking, d'acord? Amb formaldehyde i altres fixadors. I després tallem aquesta cromatina amb enzims de restricció. I el que bàsicament tenim són fragments que alguns d'ells es mantindran units per aquestes proteïnes que els mantenen junts i relliguem, fem una lligació. I per tant tenim molècules híbrides que seqüenciem per les dues bandes. Quan seqüenciem aquestes molècules, en la major part dels casos, és avorrit. Veiem fragments que estan molt propers en la distància linear en el genoma. Però en alguns casos, i això seria la diagonal en aquest cromosoma, en alguns casos veiem fragments que se seqüencien junts, però que estan lluny en una distància linear en el genoma, i això és el que genera un senyal lluny de la diagonal, d'acord? Per exemple, aquí tindríem un element, no? Una regió que contacta aquesta regió d'aquí. Per tant, aquests diferents tipus de, m'agrada anomenar una espècie de taxonomia o de caràcters de l'arquitectura del genoma, com ara els compartiments, no? Que els compartiments són estructures més macro en el genoma que es defineixen per la segregació passiva, per exemple, de l'heterocromatina, o tenim els famosos TADs, no? Topological Associating Domains, que són regions aïllades de les regions circumdants, o bé els loops, no? Contactes específics al genoma. De nou, un problema de definició de caràcters. Quan fem un HiSeq en qualsevol organisme, hi ha molts fenòmens que generen contactes en una matriu de HiSeq, d'acord? És una llista, no els escriuré tots, d'acord? Però hi ha fenòmens que estan relacionats amb la regulació gènica i altres que no. Si fas, apliques aquest mètode a llevadura mentre estan en mitosi, veuràs uns punts, uns loops, a unes distàncies regulars, perquè és el cromosoma mitòtic, d'acord? Per tant, específicament, el que volem és veure si hi ha aspectes com la compartimentalització, com insula, no? Insulation, o bé contactes promoto-enhancer, o inclús aquesta idea d'alguna gent com el Mike Levine, no? d'assemblis de promotors-promotors, que anomenen toperons, no? La idea de gens que es corregulen perquè els seus promotors s'ajunten en el genoma, en el genoma físic. Que em saltaré aquestes quatre slides que tinc més de background. De nou, la major part de coses que sabem són a través de vertebrats, i en vertebrats, diguéssim, hi ha aquesta taxonomia de caràcters en el genoma. Un aspecte important aquí a destacar és que com es formen aquests... què sabem de com es formen aquestes estructures? I és un model que està molt ben estudiat i validat en vertebrats, que és mitjançant el que s'anomena loop extrusion, és a dir, la coesina, que és una proteïna molt antiga, involucrada, està inclús en bacteris, el que fa és estirar, no?, excloure, no?, extrusion de la cromatina, fins que troba una proteïna que pare. En aquest cas, CTCF, es coneix que és una d'aquestes proteïnes que aturen aquest procés. I això és el que genera, en aquest cas, per exemple, un domini o un loop. Com sempre, tornem als problemes metodològics, i no són trivials. Una perspectiva històrica en com s'han fet aquest tipus d'anàlisis en drosòfila. El 2012, la Mostanai i el Giacomo Cavalli van publicar el primer mapa d'arquitectura de drosòfila, no? De l'arquitectura de la cromatina drosòfila. I van descriure que no hi havia loops, no detectaven loops, i aquest número de tats. En 2018 surten un parell d'articles on fan servir mètodes amb més resolució i diuen, bueno, no veiem loops tampoc i bastants més tats. Problema. I aquí parlem, no?, de la compatibilitat entre, inclús dins la mateixa espècie, entre estudis, no? Que és que depèn de la metodologia que fem servir, en aquest cas, quin enzim de restricció fem servir, la resolució, com de freqüentment estic tallant aquesta cromatina, em definirà mapes completament diferents. Saltaré això, però bàsicament una nova metodologia, fa uns anys ja es va publicar, que és, en comptes de fer servir enzims de restricció, fer servir la micrococcal nuclease, no? És a dir, tallar
entre nucleosomes dona mapes de molta més alta resolució. I tornant a l'exemple de Drosòfila, hi ha dos articles de l'any passat del grup del Mike Levine que crec que canvien completament, bàsicament invaliden les conclusions dels articles anteriors, en el sentit de que sí que hi ha loops, hi ha uns pocs centenars de loops, i a més fan la discriminació entre contactes, entre encances i promotors i insulators, que de fet és una idea prou antiga, no? La idea d'insulators. No només això, sinó que ara poden anar a la cromatina, al genoma, i dir hi ha diferents tipus de proteïnes, perquè al final, si volem dir si un procés és equivalent, és homòleg o no, és quines proteïnes estan involucrades en aquest procés, no? I en aquest cas, per exemple, CTCF no està molt associat a aquests processos, hi ha altres factors que estan associats. Què hem fet nosaltres? Hem aplicat aquesta metodologia de MicroC a diferents organismes i hem vist diferents coses prou interessants. Us vull ensenyar només un cas concret, que és el més clar, el que tenim més avançat, però, per exemple, dir-vos que en el cas de placozous tenim evidència de pervasivament a tot el genoma de l'existència de toperons. I, de fet, crec que és la primera vegada en un organisme, en un animal, on aquesta organització tenim evidència que, a més, aquests gens que formen part d'aquests assemblis de promotors medien coexpressió en diferents tipus cel·lulars. Anem a la single cell data i sabem que aquests gens estan expressats conjuntament, d'acord? Aquests bitxos no tenen càncers. Però us vull parlar del tenòfor. Tenòfors són raros i sempre acaben donant sorpreses. Volia ensenyar-vos aquí, però em saltaré aquesta part, que gràcies, de fet, a la Iniciativa Catalana del Biogenoma, hem pogut reassemblar el genoma del tenòfor. De fet, l'hem reseqüenciat. És un problema comú. S'estan fent molts genomes nous, però aquests genomes antics, que, per exemple, el Joint Genome Institute, el Broad Institute, va seqüenciar fa 10 o 15 anys, i els va seqüenciar per un motiu, que és perquè eren els organismes model d'aquests llinatges, són pèssims avui en dia en aquests estàndards. Aquest és un mapa de com de fragmentat estava aquest genoma. Clar, vam començar a produir aquest tipus de dades i vam dir, vale, no podem interpretar aquestes dades perquè en aquest genoma no podem veure aquesta arquitectura. Per tant, vam reseqüenciar tot el genoma i només per fer-vos una comparativa, aquest és l'aspecte que té el genoma ara. El que més m'ha sorprès a mi és que en realitat el genoma, hi havia 50 megabases de genoma que no estaven en el genoma original. Normalment el que estan són fragmentats, però aquí vam combinar nanopore sequencing amb el nostre propi MicroC i és molt sorprenent. Sí, per tant, ara sí podem veure mapa el MicroC. I bé, la sorpresa aquí és molts loops. Hi ha milers de contactes puntuals distals. Per fer-vos una comparativa, a Drosòfila en un estadi concret n'hi ha uns 310 en aquest estudi d'alta resolució del Mike Levine. Aquí estem parlant d'uns 4.000-4.500. Òbviament, hem de fer sentit, no?, de què està passant, de com explica això, i la primera cosa que podem preguntar és, aquesta em saltaré, és què són aquests loops, què estan connectant? De nou, en aquest cas, utilitzant marques de cromatina, de modificacions de la cromatina, podem distingir en promotors i enhancers, i el que són, tots ells els podem assignar o bé a contactes en promotor-enhancer o enhancer-enhancer, que el qual vol dir és enhancer-enhancer i després un promotor. Normalment l'estructura sol ser que un promotor rep un contacte d'un enhancer, dos o tres. Rarament veiem més que això i les distàncies són unes quantes quilobases. Més interessant, no, és el que voldríem saber és quina proteïna fa això. No hi ha CTCF en aquests no bilaterals, de fet. Però volem saber quines proteïnes estan involucrades en això. Sigui perquè és una proteïna ancestral conservada o sigui perquè estem veient, no, que és fàcil evolucionar independentment l'arquitectura del genoma, d'acord? Molt interessant és el fet que en aquests loops, en aquests contactes, veiem un motif, de nou, molt fort i sospitosament ric en GCs. Mirem, no, coses que ens agrada veure en aquest tipus de dades, és que quan mirem dades d'atac sec, de chromatin accessibility, veiem el que se'n diu un footprint, és a dir, veiem evidència de que hi ha alguna cosa asseguda damunt d'aquest motif en la cromatina, d'acord? Hi ha accessibilitat, no? Quan mirem amb l'atac sec, mirem accessibilitat,
però dins d'aquesta regió d'accessibilitat, on hi ha factors de transcripció, hi ha una protecció del DNA i, per tant, veiem aquestes àrees molt petites d'uns pocs nucleòtids que estan protegides. I aquest és aquest tipus de sinks, no?, que veieu aquí, aquest tipus de valls dins d'aquests contactes. Molt bé. La sorpresa ve quan la DNA methylation, nosaltres no treballem amb metilació del DNA, no és gaire interessant la metilació del DNA. No, bueno, teníem dades de nanopor, de fet, que vam generar per a seqüenciar el genoma, i podem fer calling de metilació, podem mirar si hi ha metilació de CpGs. I aquí ve la sorpresa. Quan us estic mostrant aquí, no, les dades estan centrades, i és ja l'última diapositiva, al voltant del motif. Quan el motif està al promotor, hi ha metilació, hi ha com unes petites muntanyes de metilació que en gran part s'expliquen perquè hi ha hagut una invasió d'elements transponibles en aquests promotors. D'acord? Quan el motiu està en els enhancers, és a dir, està en un loop, no hi ha metilació. El més sorprenent és que quan aquest motiu el trobem en regions del genoma no involucrades en un loop, en la formació d'un contacte físic, estan metilades. El que estem intentant fer ara és Yeast-1 Hybrid Assays per intentar pescar la proteïna, però la nostra hipòtesi és que hi ha un factor metil-sensitive, és a dir, un factor de transcripció com ara CTCF, que també és sensible a la metilació, involucrat en aquest procés, d'acord? I sospitosament, les proteïnes, per exemple, androsòfila i humans o invertebrats, són diferents, però sempre solen ser factors de transcripció de la classe que se'n diu zinc fingers C2 actors, que són factors de transcripció que evolucionen molt ràpidament. D'acord? I per tant, crec que és una idea prou atractiva. Potser això no és un mecanisme ancestral de regulació genòmica, potser té alguna cosa a veure amb aquesta invasió d'elements disponibles, però en tot cas, ja per acabar, no?, el que aquestes primeres dades, aquests anàlisis ens indiquen és que sí, que probablement aquests contactes reguladors són antics en animals, però també que potser hi ha formes diferents d'evolucionar aquesta arquitectura de la cromatina, no?, de solucionar. I per tant, és una mica l'ou i la gallina, no?, que és primer la capacitat de tenir elements reguladors distals, és una condició sine qua non tenir la capacitat de portar físicament aquests elements reguladors distals a la proximitat dels teus gens, dels teus promotors. És a dir, en el moment en què tu tens aquesta capacitat, i potser en origen és per un, no?, com tants cops en la cromatina, mecanismes de protecció o de reparar el dany causat per elements genètics, no?, com transposable elements o virus, però tens aquesta capacitat i pots tenir més informació de regulació gènica associada a un gen que no és el promotor. Diguem que el promotor és fàcil pensar que té una limitació intrínseca en la quantitat d'informació que pot contenir, no? O bé, no, potser veiem que el patró, quan comencem a mirar més i més espècies, és molt més menys consistent. Per últim, com a perspectiva final, crec que la idea d'aplicar aquestes metodologies, d'intentar entendre com funcionen els genomes i fer-ho de forma sistemàtica, què ens pot aportar, no? El cas del corall és un exemple clar de que avança el nostre coneixement de la biologia d'aquests organismes, com fan l'esquelet de carbonat càlcic, quins gens, no?, quines vies molt metabòliques estan involucrades en la simbiosi. Per altra banda, el fet de mirar diferents organismes i fer-ho d'una forma consistent ens permet entendre, fer inferències evolutives, d'acord? I per últim, és difícil dir en quin moment, però el moment en què veiem que en diferents, en aquest cas, fílums animals, hi ha patrons consistents, per exemple, en modes de regulació genòmica, potser aquests mecanismes representen principis fonamentals, en aquest cas, de la regulació genòmica associada a la multicel·laritat. I bé, disculpeu pel temps extra i gràcies per l'atenció. Moltíssimes gràcies, Arnau, per aquesta fantàstica exposició. Jo em pregunto una cosa. Quan aquest exposició de transcriptom, d'acord? En la part primera, no? de fer servir la transcriptòmica com per entendre funcionalment una cèl·lula. Fins a quin punt això és una cosa que resistirà el pas del temps? En el sentit que, esclar,
Les vegades que mires la transcripció i després dius, ja, mirem què fan les proteïnes, no? Entre transcripció i proteïnes tenim unes correlacions que són baixíssimes. Em sembla que l'últim que vaig llegir era de 0.5, és a dir, que explicaria el 25% sí. només, no? I llavors penses, ostres, les proteïnes alguna cosa important deuen fer en les cèl·lules, no? I fins a quin punt haurem d'esperar que hi hagi una relectura tenint en compte amb els productes que venen al darrere? Totalment d'acord. Crec que la transcriptòmica per mi representa una mica un ichichan i limonà, no? És el... Si vols entendre funcionalment un teixit o una cèl·lula, probablement vols veure els nivells de proteïnes, inclús els seus estats funcionals a nivell de fosforilació, etc. I per altra banda, el que no ens interessa més, i per això anem més i més cap a aquesta banda, al final, com ens agradaria pensar en la identitat cel·lular o de teixit, és les seqüències del genoma, no? La seqüència de DNA que determina aquesta identitat, perquè... És atractiu en el sentit que per fer anàlisis comparats, etc., crec que és molt més manejable, tot i que sigui més difícil. Per tant, la transcriptòmica resideix al mig, però no és del tot... És a dir, primera, falta veure com es desenvoluparan les metodologies de proteòmica, etc., etc. Però segona, en el fons, sí que ens parla d'un procés o d'un fenotip que no és artefactual, en el sentit que hi ha hagut un procés d'activació de l'expressió d'aquest gen, i per tant aquest fenotip hi és. Ara bé, que hi ha processos post-transcripcionals que acaben modificant no? El splicing, eficiència de traducció, degradació, etc, etc. Absolutament, absolutament. I de fet, crec que en el fons nosaltres, jo personalment sempre estic interessat en metodologies que penso, vale, la puc aplicar perquè ven un bitxo que, no? que puc treure del mar. Però, òbviament, la interpretació d'aquestes dades sempre ha de passar per casos específics en sistemes model on hi ha una dissecció molecular molt més fina, no? On, per exemple, es poden calcular aquest tipus de correlacions entre proteïnes i tal, i a partir, no? a la llum d'aquests resultats específics, fer l'ampliació, diguéssim, comparada o amb filogenètica, d'això. Sí, és una qüestió pràctica, principalment, sí. De fet, el món dels single cell genòmics, en origen, no era per fer transcriptòmica. La gent que va començar a fer single cell genòmics, com l'Ehud Shapiro, que estava al Weizmann fa uns quants anys, la seva idea era reconstruir el tri de tipus cel·lulars humans, és a dir, utilitzar seqüencial genomes de cèl·lules individuals per, a través de mutacions somàtiques, definir l'arbre no? ontogenètic dels tipus solars. Això va ser un fracàs absolut. I em diu, hòstia, però la transcriptòmica també està... No? I ara, de fet, hi ha un retorn a aquesta idea del llinatge, de reconstruir els llinatges cel·lulars a través de tècniques de single cell genòmics, no? de tornar a les mutacions somàtiques. Però és curiós, no? com a vegades la tecnologia fa que, no? que s'aixequin o que caiguin programes de recerca sencers per qüestions... purament pràctiques. El microsí no l'has fet de cèl·lules individuals. L'has fet perquè no es pot fer encara, no? Bé, no sé sobre dir, però nosaltres en fem de bulk també, no? Per tant, sí. com acabaràs relacionant els teus tipus cel·lulars que tu has anat posant amb el que siguin les interaccions aquestes? L'altra cosa que et volia preguntar és, tens una bona resolució, no? Perquè puguis, vull dir, tens una resolució molt bona de... Sí, no, en absolut. Perquè puguis fer les connexions. Per això parlo d'aquesta última part, és una anàlisi molt més qualitatiu, d'alguna forma, no? Perquè el single cell HiC hi ha articles, de fet, jo feia el postdoc, treballaven molt activament en això, i feien, per exemple, amb embrions de ratolí, era impossible definir clústers de tipus cel·lulars a partir del single cell HiC. No, sí que sempre veure que al final és molt útil tenir les dades, no? Perquè de transcriptòmica, de single cell, encara que sigui bulk, perquè, per exemple, veiem aquests que no us he mostrat, no? contactes promotors, aquests assemblies de promotors en placozous, i diem, ostres, aquests gens que es contacten entre si estan coexpressats o no amb la single cell. Ja ens ajuda la interpretació, però sí, estem parlant de dos nivells completament diferents. I a nivell laboratori, per exemple, en la cromatina, les modificacions d'histones us serveixen com a diagnòstic també? Sí, absolutament. Potser, perdó que no he parlat, però absolutament. És a dir,
Aquí el que estic mostrant són H3K4-metil-2 i H3K4-metil-3 i atac sec 27-acetil. És a dir, una correlació amb tot el sistema, suposo. Sí, no? sí. I el, aquests loops, per exemple, quines longitud tenen mitja? També m'he saltat aquesta slide. La mediana són 32 kilobases i tenim alguns casos extrems com aquest, que són 100 kilobases. Que no és final... Tots aquests organismes, sempre dic que el genoma invertebrat estàndard són 200 megabases. Però és que no és compacte això, per mi... El... Claro. Sí, el que ha passat a vertebrats, va passar alguna cosa, no? Tal, no? Que van explotar els genomes. Hi ha alguns casos concrets, per exemple, Hydra, és curiós, que és un bitxo també molt d'evolució molt ràpida i tal, i també té un genoma gegant, no? Se l'ha expandit, sigui per... En molts casos són elements transponibles que invadeixen el genoma, i altres són, no sé, poliploïdies no resoltes o així, sí. Perfecte, tu. Doncs apa. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes.